dic Maria i avui us vinc a presentar la meva conferència del veterinari. Abans de tot, us vull dir d'on he tret la informació, les fotos i per què he escollit aquest tema. He tret la informació d'un llibre que tinc és aquest. I les fotos les he tret d'aquest llibre amb molts seguidors i d'internet. He escollit aquest tema perquè m'encanta els animals. Els estudis. Durant almenys 6 anys, el futur veterinari aprèn a cuidar els animals, però també aprèn a ser dentista, radiòleg, anestesista i cirurgià a la vegada. Igual que els metges, el veterinari també té que prestar jurament. És a dir, prometre no tractar malament els animals ni fer-los mal necessàriament. Aquí hi ha un jurament d'una senyora que es diu Marina Cervera. Les sales. La clínica veterinària està dividida en 4 sales. La primera és la sala d'espera. Allà el veterinari, l'ajudant del veterinari rep als pacients i als seus amos i els indica on tenen que anar. La segona sala és la consulta. Allà el veterinari rep als pacients i als seus amos un altre cop per mirar-li si el pacient està malalt o no. L'amo del pacient li explica al veterinari què és el que li passa i després el veterinari l'examina cuidadosament. La tercera sala és la sala de raigs. Allà el veterinari fa una radiografia com aquestes dos de si el pacient s'ha trencat una pota o no s'ha trencat. Aquí s'ha trencat i aquí crec que no s'ha trencat res. La segona sala és el quiròfan. Allà el veterinari envena o opera al seu pacient perquè no li passi res i surti res. Aquí hi ha la clínica per fora. La cartilla sanitària. La cartilla sanitària és un instrumental indispensable per cuidar la higiene i la bona salut dels nostres animals. Aquí tinc una cartilla sanitària d'un dels meus gossos. Les operacions. Què utilitzen? El veterinari pot utilitzar almenys 50 instruments. Tenen que estar ordenats col·locats en un ordre concret. Després l'ajudant del veterinari té que anar passant el que necessita. Les operacions. El dia de l'operació, el veterinari dona una petita injecció al seu pacient. Després, amb un instrument sensibilitzat, afeita la zona on té que operar. Després lo desinfecta amb molt de compte. Després de l'operació és el moment de cosir. La ferida amb fil de nylon, que és un fil per cosir. Després el veterinari vena ràpidament la ferida perquè no
sèrie de desenlaces, en fi.